En el vídeo que us presento avui us parlaré de la història de la taula periòdica, que com veureu és un tros de la història de la química. Elemental, estimat Mendeleev, és el títol que he escollit per a aquesta presentació, que és una adaptació d'una presentació que vaig fer en motiu de l'any internacional de la taula periòdica l'any 2019. Hi havia un moment en què la taula periòdica era així de senzilla. 4 elements, els elements dels alquimistes: aire, aigua, terra i foc. Els alquimistes no eren científics. L'alquímia era més aviat una forma de filosofia. Perseguien la pedra filosofal, que era l'objectiu del que ells anomenaven el viatge alquímic. Aquí es veu representat en aquest gravat, en forma de l'arbre de la vida. Es deia que una branca d'aquest arbre protegia l'alquimista durant el seu viatge a través de les etapes alquímiques de separació, decadència i purificació dels incendis de l'inframón. Ja veieu que tot plegat estava molt vestit amb màgia, i com sabeu, també amb més d'un engany. Però no tot ho varen fer malament els alquimistes. Per exemple, al segle I i II després de Crist, varen aïllar sals d'amoníac. L'any 670 després de Crist es va descriure el foc grec, una substància capaç d'encendre's en contacte amb l'aigua, la qual cosa era molt útil en batalles navals, com la que està representada en aquest dibuix. Cap al segle IX es va inventar la pólvora, tot i que a Europa no va arribar fins al segle XIII. A més, encara avui en dia s'utilitzen expressions que feien servir els mateixos alquimistes, com aigua forta per parlar de l'àcid nítric, com sal fumant per parlar de l'àcid clorhídric o sosa càustica per parlar de l'hidròxid de sodi. L'oli de vidriol ja està bastant més en desús. A més, sabeu d'una altra cosa que varen veure els alquimistes? Es varen adonar que hi havia diferents substàncies que cremaven amb diferents colors. Bé, això els alquimistes no ho varen saber interpretar, però al llarg d'aquesta xerrada veurem la importància que aquest descobriment va tenir. Aquí teniu els elements coneguts fins ben entrat al segle XVII. Dels 11 elements, 9 ja se'n parlava a la Bíblia. Si en voleu saber més d'aquesta qüestió, podeu consultar la bibliografia que surt aquí. Aquesta pedra filosofal que buscaven els alquimistes era capaç de transformar qualsevol metall en or. La mentalitat dels alquimistes era molt curiosa. Es pensaven que qualsevol substància groga havia de contenir or. Això és el que va pensar aquest personatge, Henning Brand. I què va decidir fer? Buscar or a l'orina. Brand no va trobar la pedra filosofal, però després de fer bullir, filtrar, barrejar centenars de litres d'orina, va trobar una substància que brillava en la foscor. Aquest és el moment que recull aquest quadre, que porta per títol L'alquimista, a la recerca de la pedra filosofal, descobreix el fòsfor i prega per aconseguir una conclusió exitosa de la seva operació, com era el costum dels antics alquimistes. Afortunadament, aquest quadre també es coneix amb el nom més curt de l'alquimista. Aquí teniu Boyle. Va ser contemporani de Brand. Fins i tot, Boyle va millorar el procés de Brand per obtenir el fòsfor. Però Boyle no creia en l'alquímia. També és conegut per proposar una llei, la que relaciona el volum d'un gas i la pressió, la coneguda llei de Boyle-Mariotte. Però a més, Boyle va rebutjar la teoria aristotèlica dels 4 elements: aire, aigua, terra i foc, i també la teoria dels 3 principis: sal, sofre i mercuri, que havia proposat el famós alquimista Paracelsus. Va publicar també aquest llibre, El químic escèptic, on per primera vegada hi sortia la paraula químic per desmarcar-se de l'alquímia. En aquest llibre, i després de discutir els elements clàssics i els principis químics en les 5 primeres parts del llibre, a la 6a part, Boyle defineix l'element químic d'una manera que s'acosta més al concepte modern. Diu: jo vull anomenar elements allò que els alquimistes, que parlen més clar, anomenen principis. Certs cossos perfectes, sense mesclar, primitius i simples, que no estan formats per cap altre cos o simplement mesclats amb ells mateixos. Són els ingredients de tots els cossos que s'anomenen perfectament mesclats, que es combinen immediatament i en els quals finalment es resolen. Fins al 1789 ja s'havien descobert 28 elements. Som a finals del segle XVIII i cal parlar d'una persona que es considera per a molts el pare de la química.
Tot i que, en aquest cas, també cal tenir molt present la feina de la seva esposa, Marianne, un personatge rellevant oblidat per la història. Però què varen fer aquest matrimoni Lavoisier? L'any 1789, Lavoisier va publicar el Traité élémentaire de chimie, Tractat elemental de química. Es considera el primer llibre de text modern sobre química. Lavoisier va definir un element com una substància que no es pot descompondre en una substància més simple per una reacció química. Aquesta definició senzilla va servir durant un segle i va durar fins al descobriment de les partícules subatòmiques. Aquest llibre contenia una llista de substàncies simples, que Lavoisier creia que no es podien simplificar més, i que incloïa, per exemple, oxigen, nitrogen, hidrogen, fòsfor, mercuri, zinc i sofre, que van constituir la base de la llista moderna d'elements. A la llista d'elements també hi havia llum i calòric, que en aquell moment es creien que eren substàncies materials. Si bé molts químics líders es van negar a creure les noves revelacions de Lavoisier, el tractat elemental va ser redactat prou bé per convèncer la generació més jove. També és veritat que les descripcions dels elements fetes per Lavoisier són incompletes, ja que només les va classificar en metalls i no metalls, però aquesta distinció encara es fa servir avui en dia. Permeteu-me que vagi cap a una branca que surt del tronc de la història de la taula periòdica. Us vull parlar de com es van arribar a calcular els pesos o les masses atòmiques. Seguint el fil temporal, Richter va descobrir una de les 4 lleis ponderals bàsiques de la química, la llei de les proporcions recíproques. També, per primera vegada, es va definir la paraula estequiometria. La llei de les proporcions recíproques proposa que les masses d'elements diferents que es combinen amb una mateixa massa d'un element donat són les masses relatives d'aquells elements quan es combinen entre si, o bé múltiples o submúltiples d'aquestes masses. Aquí teniu l'exemple del ferro combinat amb l'oxigen, el sofre combinat amb l'oxigen, i per tant, què passaria si es combinessin ferro i sofre? Poc després, Proust va estudiar els òxids de ferro, l'òxid de ferro 3 i l'òxid de ferro 2. Fruit d'aquest estudi, va formular la llei de les proporcions definides. I què diu la llei de les proporcions definides? En el seu estudi, Proust va determinar que els dos òxids de ferro es diferenciaven en la proporció dels seus elements, ferro i oxigen, i que aquestes proporcions es mantenien constants independentment del seu origen, fos natural o obtingut de manera artificial. Així arribem a principi del segle XIX, on ja s'havien descobert la meitat dels elements naturals que ara sabem que hi ha a la taula periòdica. Tot per donar pas a un altre personatge rellevant en la història de la taula periòdica. Aquest personatge és Dalton. Probablement recordareu que va ser ell qui va recuperar el concepte d'àtom dels grecs. Va fer aportacions importants per a la química, tot i que va demostrar interès per la meteorologia i la física. Va ser ell qui va esmentar per primera vegada un trastorn en la visió que es fa que es confonguin colors, com el vermell i verd o el rosa i blau. Però reprenem el fil d'aquesta branca que estem seguint i que porta cap al càlcul dels pesos o masses atòmiques. Dalton proposà la llei de les proporcions múltiples. És una de les lleis ponderals que constitueixen el fonament de l'estequiometria. Aquesta llei estableix que quan dos elements es combinen per formar més d'un compost, les masses d'un dels elements que es combinen amb la mateixa massa de l'altre estan en relació de nombres enters simples. El model de Dalton permeté aclarir per primera vegada per què les substàncies químiques reaccionaven en proporcions estequiomètriques fixes. A més, el model aclaria que, tot i que existia una gran varietat de substàncies diferents, aquestes podien ser explicades en termes d'una quantitat més aviat petita de constituents elementals o elements. Seguidament, introdueix el concepte de massa atòmica relativa. Pren com a unitat la massa de l'àtom d'hidrogen i determina el de la resta a partir de les anàlisis de les proporcions en massa de cada element en els compostos i amb la suposició de combinacions simples. Així conclou que l'aigua té per fórmula HO, i dedueix que la massa d'un àtom d'oxigen és 7, 7 vegades més que la de l'hidrogen. L'amoníac és NH i calcula que un àtom de nitrogen té una massa de 5. Fixeu-vos també en els símbols que utilitza Dalton. Seguint la idea de Dalton, el 1815 el metge i químic anglès William Prout va adonar-se que els pesos atòmics semblaven múltiples de la massa de l'hidrogen. Segons ell, l'hidrogen és la substància primària que anomenà protil, una matèria de la qual està fet tot. Bé, potser no estava tan equivocat si recordem com s'han format els elements o els estels. Per acabar-ho d'arreglar,
l'italià Amedeo Avogadro va estudiar els gasos i va concloure que volums iguals de gasos sota les mateixes condicions de pressió i temperatura contenien el mateix nombre de molècules. Aquesta és la llei d'Avogadro, una de les lleis fonamentals de la química. Com sabeu, al segle XX es va determinar que la quantitat de molècules presents en un mol és aproximadament de 6,023 per 10 elevat a 23. Aquest nombre és el nombre d'Avogadro, Na, en honor seu. El problema més gran que Avogadro havia de resoldre era la confusió en aquell moment pel que fa a àtoms i molècules. Una de les seves aportacions més importants era distingir clarament l'una de l'altra, afirmant que els gasos es componen de molècules i que aquestes molècules estan compostes d'àtoms. John Dalton no va considerar aquesta possibilitat. Avogadro no utilitzava en realitat la paraula àtom, ja que les paraules àtom i molècula s'utilitzaven gairebé sense diferència. Aquí tenim Berzelius. És conegut per descobrir els elements ceri, seleni i tori, però també per aïllar el silici, el titani i el zirconi, que es coneixien però que no s'havien pogut separar. Però també és conegut per un altre motiu. Berzelius és el principal responsable dels símbols químics actuals, basats en la inicial del nom de l'element en llatí o bé de les dues primeres lletres si hi ha dos o més elements amb la mateixa inicial, substituint així les representacions gràfiques basades en cercles, proposades per Dalton. De totes formes, l'aportació més transcendent de Berzelius al camp dels elements químics foren les millores introduïdes en la determinació dels pesos atòmics, que li permeteren constituir una de les taules agafant l'oxigen com a referència amb un pes de 100. Les seves taules, com aquesta, contenien més de 30 elements, amb uns valors molt aproximats als actuals. Ara que ja hem arribat als primers intents de calcular els pesos atòmics, reprenem la branca de la taula periòdica que, com veurem, va estar lligada durant molts anys als pesos atòmics. L'any 1817, el químic Johann Wolfgang Dobereiner va començar a formular un dels primers intents de classificació dels elements. Dobereiner va trobar que podia agrupar alguns dels elements de 3 en 3, amb els membres de cada grup amb propietats relacionades i va anomenar aquests grups tríades. Així, les tríades eren grups d'elements químicament anàlegs disposats en ordre creixent dels seus pesos atòmics. Amb aquesta distribució, s'observava que el pes atòmic de l'element del mig era generalment la mitjana aritmètica del pes atòmic dels altres dos elements de la tríada. I d'aquesta forma arribem a mitjans del segle XIX. S'havien descobert fins a 59 elements. Però els químics encara estaven lluny de sistematitzar i ordenar aquests elements. Tot plegat era un bon embolic. L'estiu de 1859, un químic anomenat Kekulé, us sona? Va visitar un altre químic anomenat Weltgen a la ciutat de Karlsruhe i va proposar que s'organitzés un congrés internacional de química. Volien solucionar la confusió que hi havia respecte als conceptes àtom, molècula i equivalent. Karlsruhe va ser vista com a lloc ideal per la conferència proposada, no només perquè Weltgen era el cap del Departament de Química, sinó perquè també es podria esperar el suport del gran duc Frederic I de Baden, conegut com a patró de la ciència. El congrés va començar força malament. Tothom hi deia la seva i no es posaven d'acord. Fins que va intervenir aquest senyor, Cannizzaro, un químic, però que a més havia estat polític. Un polític amb un gran carisma. Va proposar, com veieu, que calia estandarditzar els pesos moleculars dels elements que coneixem, basant-nos en el treball d'Avogadro. Què va passar? Doncs que els químics hi varen estar d'acord. El mateix any, Bunsen i Kirchhoff, Bunsen, el de l'encenedor, van inventar aquest aparell, l'espectroscopi. Aquest aparell utilitzava un prisma per estudiar la llum emesa per un element quan cremava. Més o menys la mateixa idea que va tenir Newton al posar un prisma i veure com es descomposava la llum amb 7 colors. Recordeu que els alquimistes ja s'havien adonat que hi havia elements que cremaven amb un color característic? Doncs aquest aparell analitzava aquest color. Això és el que aquest aparell permetia registrar. És el que s'anomena espectre. Tenia unes línies característiques i es va observar que eren diferents per cada element. S'havia descobert la manera d'identificar els diferents elements. Però reprenem el fil dels elements coneguts fins aleshores. Aquest personatge que teniu aquí, Alexandre Émile Béguyère de Champ-Courtois, va fer un intent d'ordenació dels elements
en forma d'hèlix o de cargol, el que teníeu aquí com a cargol tel·lúric. Això és el que Champ-Courtois va proposar. Va escriure els elements en una mena de cilindre i va observar que de forma repetida es situaven un sota l'altre elements que tenien propietats similars. Vist des del punt de vista actual, va ser una idea revolucionària, però aleshores ningú li va fer gaire cas. Per què? Perquè Champ-Courtois era geòleg i va explicar el seu descobriment d'una forma tan complicada que ningú el va entendre. Poc després de Champ-Courtois, Newlands va ser la primera persona a idear una taula periòdica d'elements químics ordenats en funció de les seves masses atòmiques relatives. Continuant la classificació que va proposar Johann Wolfgang de Vereiner amb les tríades i les famílies de Jean-Baptiste Dumas d'elements similars, Newlands va publicar el 1865 la seva llei de les octaves, que afirmava que qualsevol element donat mostrarà un comportament anàleg al vuitè element que segueix a la taula. No li varen fer gaire cas. Els científics de l'època van interpretar que era simplement un divertiment matemàtic. I aquí tenim Julius Lothar Meyer, metge i químic alemany. Va descobrir, per exemple, que l'oxigen es fixa a l'hemoglobina de la sang, però no surt aquí per aquest motiu. L'any 1864 va trobar certa correlació entre diversos elements, una correlació diferent a la ja trobada per Newlands. La seva primera taula contenia només 28 elements, organitzat per la seva valència, és a dir, la seva capacitat de combinar-se amb hidrogen. En el seu estudi més conegut, va determinar els volums atòmics dels elements. Per obtenir-los, va pesar quantitats en grams numèricament igual al que es considerava el pes atòmic de cada element. Per exemple, 1 gram d'hidrogen, 16 grams d'oxigen, etc. Quan va representar aquests valors en funció dels pesos atòmics, va observar aquesta gràfica que teniu aquí. Una sèrie d'ones. Els àtoms amb una posició semblant tenien, a més, propietats semblants. El treball i les seves aportacions són impressionants, però va tenir un problema. Va publicar el seu treball l'any 1870. I aquí tenim el protagonista de la nostra xerrada, Mendeleev. Mendeleev va néixer a Sibèria, en una família de 14 germans. Va tenir una infantesa molt dura, però la seva família li va poder procurar estudis. L'any 1867 inicià la seva gran obra Principis de química. L'any 1869, Mendeleev va disposar els elements ordenats per massa atòmica, corresponent a la massa molar relativa. Aquí podeu veure aquest document manuscrit. Hi ha llegendes que expliquen com se li va acudir aquesta ordenació. Es diu que jugava una mena de solitari químic, en els llargs viatges en tren, utilitzant cartes dels elements coneguts. La seva gran obra, Principis de química, a la que ens hem referit fa un moment, es publicà en fascicles. La primera part entre 1868 i 1869, i la segona entre 1870 i 1871. En un fascicle de 1869 apareix la seva llei periòdica. Aquí teniu un detall. Fixem-vos que està girada respecte a la forma actual. Però, què va ser realment novedós i genial? Mendeleev va deixar alguns forats per considerar que alguns punts de la seva ordenació no tenien coincidència amb cap element. Va deixar buits que serien omplerts en futurs descobriments. Va utilitzar els elements abans i després dels que faltaven per predir les seves propietats. Per exemple, va pronosticar les propietats dels elements que estarien a sota de l'alumini, el que va anomenar Ec-alumini, o el que estaria a sota del silici, anomenat Ec-silici, i també l'element que estaria sota del manganès. La segona decisió va ser ignorar l'ordre suggerit pels pesos atòmics d'alguns elements adjacents, com ara la parella tel·luri i iode, que d'aquesta forma quedava millor classificat segons la seva idea. En aquesta versió que teniu aquí del 1872, va pensar que no hi havia lloc per un urani trivalent, amb massa de 120, i va duplicar tant el pes atòmic de l'urani com la seva valència, cosa que va suggerir que era un element hexavalent amb un pes atòmic de 240. Però recuperem aquella taula del 1869 en què Mendeleev va deixar buits a la seva taula periòdica, i concretament a l'Ec-alumini. No van passar gaire anys fins que el primer dels elements predits per Mendeleev va ser descobert. I sabeu què? Tenia unes propietats molt similars a les que Mendeleev havia predit.
El seu descobridor va ser Paul-Émile Lecoq de Vosvaudan. Lecoq havia descobert el gal·li, l'element situat a sota de l'alumini. Aquest recercaire d'elements va descobrir més tard el samari, el disprosi i el gadolini. Així, l'any 1891, la taula periòdica publicada per Mendeleev ja incloïa aquest i altres elements que ell mateix havia predit. Des del descobriment del gal·li el 1875 i fins al 1890 es van descobrir 11 nous elements. La taula ha crescut fins als 70 elements. Però encara hi trobeu a faltar alguna família, oi? L'any 1895, William Ramsay i Lord Rayleigh van aïllar l'argó de l'aire i van determinar que aquest es tractava d'un element nou. Després d'aquest descobriment, Ramsay va assenyalar que a la taula periòdica hi faltava un grup complet d'elements, els gasos nobles. Utilitzant la destil·lació fraccionària per separar l'aire, Ramsay va descobrir el 1898 tres gasos nobles més, el neó, el criptó i el xenó. L'heli s'havia descobert l'any 1868, però la seva química no es va investigar en aquell moment. El va descobrir, per casualitat, un astrònom francès que mirava un eclipsi solar total, amb un espectroscopi, i hi va veure una línia groga lluent que en principi es va pensar que era sodi. Va ser Ramsay qui el va aïllar a la Terra. Tot i que la taula de Mendeleev preveia diversos elements no descoberts, no preveia l'existència de gasos nobles. L'any 1902, Mendeleev els va afegir a la taula com a grup 0, sense modificar el concepte bàsic de la taula periòdica. La que veieu aquí és la taula de Blips, que conté una acomodació intraperiòdica de les anomenades terres rares, un grup d'elements que no se sabia massa bé on col·locar. L'any 1905, ja som al segle XX, el químic suís Alfred Werner va resoldre la zona morta de la taula de Mendeleev. Va determinar que els elements anomenats terres rares, ara en diguem lantànids, dels quals 13 eren coneguts, es trobaven dins d'aquesta escletxa. Tot i que Mendeleev sabia de l'existència del lantà, del ceri i de l'erbi, no es van comptar prèviament a la taula, perquè no es coneixia el nombre de lantànids, ni el seu ordre exacte. Això va ser en part perquè la seva química és molt similar i no s'havien pogut calcular amb precisió les seves masses atòmiques. Tot això, combinat amb la manca d'un grup d'elements coneguts, va dificultar la col·locació dels lantànids a la taula periòdica. En aquesta versió, Werner va reestructurar la taula amb una forma que tenia 32 columnes. L'any 1897, Thomson havia descobert l'electró, la primera partícula subatòmica. Mendeleev, per exemple, no creia que existís, però alguns científics van intentar, sense èxit, incorporar-lo a la taula periòdica, donant-li un pes atòmic 0. Un altre esdeveniment gairebé simultani va ser el descobriment de la radioactivitat per part de Henry Becquerel. El descobriment va portar a la concepció d'elements radioelèctrics. Eren substàncies radioactives que es pensaven que eren elements. Fins i tot, Marie Curie va pensar que les substàncies radioactives eren impossibles de caracteritzar com a elements químics, ja que es destruïen massa ràpidament. I va proposar el desenvolupament d'una química d'allò que és invisible. Algunes taules periòdiques de principis del segle XX no incloïen en absolut substàncies radioactives. Així, a principi del segle XX encara existien irregularitats per compaginar el criteri d'ordenació del pes atòmic creixent i l'agrupació per famílies amb propietats químiques comunes. Exemples d'aquesta dificultat es troben en les parelles tel·luri-ioda, argó-potassi i cobalt-níquel, en què es fa necessari alterar el criteri de pesos atòmics creixents en favor de l'agrupació en famílies amb propietats químiques semblants. Cap al 1912 s'havien identificat 50 substàncies radioactives diferents a les cadenes de decadència del tori i de l'urani. Aleshores es pensava que es tractaven d'elements químics nous, el que augmentava substancialment el nombre d'elements coneguts i provocant especulacions sobre si la taula periòdica estava o no ben plantejada. Frederick Soddy i Casimir Fajans van trobar el 1913 que tot i que aquestes substàncies emetien radiació diferent, moltes d'aquestes eren idèntiques en les seves característiques químiques, de manera que compartien el mateix lloc a la taula.
els varen conèixer com a isòtops, del grec isos, topos, que vol dir que ocupen el mateix lloc. Deixem estar ara el tema de la radioactivitat i retrocedim un parell d'anys amb el temps. El famós experiment de Rutherford que teniu aquí representat va permetre descobrir que l'àtom en realitat era pràcticament buit i que només al seu centre hi havia prou matèria com per desviar o fer rebotar partícules alfes. Aquest centre, aquest nucli, a més tindria càrrega positiva i estaria format per partícules més petites que la. L'any 1906, i gràcies a aquest aparell, es va descobrir que diferents metalls emetien rajos X. El físic anglès Henry Moseley va considerar una possible correlació entre la freqüència de les emissions de rajos X i les propietats físiques dels elements. Moseley va proposar que la massa atòmica o la càrrega del nucli estaven relacionades matemàticament amb les propietats físiques. Després d'un any d'investigar diversos elements, Moseley va trobar una relació entre la freqüència dels raigs X d'un element i el seu nombre atòmic. Amb això, Moseley va obtenir les primeres mesures exactes de nombres atòmics i va determinar una seqüència absoluta d'elements, permetent-li reestructurar la taula periòdica. La investigació de Moseley va resoldre immediatament les discrepàncies entre el pes atòmic i les propietats químiques. Ja hem vist com l'ordenació del pes atòmic donava lloc a grups amb propietats químiques incoherents. Gràcies a les mesures de Moseley, es van poder col·locar correctament l'argó abans del potassi, el cobalt abans del níquel, així com el tel·luri abans del iode, el que estava d'acord amb les tendències periòdiques. La determinació dels nombres atòmics també va aclarir l'ordre dels elements anomenats terres rares. Poc després, i sabent que l'àtom estava format per un nucli amb càrrega positiva i uns electrons amb càrrega negativa, Bohr va proposar el seu model atòmic, probablement el més conegut i intuïtiu. Segons aquest model, un àtom estaria format per un nucli que tindria protons, càrregues positives, i neutrons, neutres, i un electró de càrrega negativa orbitant al seu voltant. Gràcies als espectres d'emissió, Bohr va saber calcular les òrbites on es trobaria l'electró. Gràcies concretament a l'anàlisi dels espectres d'emissió de l'hidrogen, va poder explicar matemàticament aquestes línies que veieu aquí en l'espectre. El model de Bohr es va desenvolupar durant aquesta època i va impulsar la idea del repartiment dels electrons, conegut com a configuració electrònica. Aquest repartiment determina algunes propietats químiques. Bohr va proposar que els elements del mateix grup es comportaven de manera semblant perquè tenien configuracions electròniques similars i que els gasos nobles completaven el seu grup. Això constitueix la base de la regla de l'octet modern. Estem a punt d'acabar aquest capítol i ho farem de manera similar a com ho vam fer a l'anterior capítol, parlant d'un grup d'elements just situats al mig de la taula periòdica. L'any 1921, fa ara just 100 anys, el químic britànic Charles Bory va utilitzar per primer cop el terme metalls de transició, per referir-se a elements que estarien situats entre els elements dels grups principals 2 i 3. Va explicar les propietats químiques dels elements de transició com a conseqüència de l'ompliment d'una subcapa interior en lloc de la capa de valència. Aquesta proposta, basada en el treball del químic nord-americà Gilbert Lewis, va suggerir la presència d'una subcapa D en el període 4 i d'una subcapa F en el període 6, allargant els períodes de 8 a 18 i després de 18 a 32 elements. Així arribem a l'any 1935, on s'havien descobert fins a 84 elements. Encara en faltaven més de 30. On s'amagaven? Però encara hi havia forats a la taula periòdica que Mendeleev havia dibuixat. El 1925, Rutherford va aconseguir per primera vegada transformar un nucli de nitrogen en un nucli d'oxigen, un procés anomenat transmutació, llargament buscat pels alquimistes. Per aconseguir-ho, va bombardejar nitrogen amb partícules alfa. En el moment de l'explosió del nucli de nitrogen, s'emet un protó. L'any 1925, quan es va descobrir el reni, també es va creure que s'havia trobat l'element de nombre atòmic 43, i se li va donar el nom de mesuri. Aviat es va comprovar que s'havien equivocat. El forat al bell mig de la taula periòdica encara continuava buit. L'element número 43 es va descobrir l'any 1937. Va ser el primer element que es va produir de forma artificial i va ser batejat amb el nom de tecneci.
Aquest nom prové del grec teknetos, que significa artificial. Va ser descobert per Carlo Perrier i Emilio Segre a Sicília, en una mostra de molibdè enviada per Ernest Lawrence, que havia estat bombardejada amb nuclis de deuterons en un ciclotró a Berkeley. I aquí veiem el ciclotró de la Universitat de Berkeley, Califòrnia. L'any 1940, un grup d'investigadors liderats per Edwin Macmillan van descobrir l'element 94. Ho van aconseguir bombardejant urani amb deuterons accelerants amb aquest ciclotró. Van batejar aquest element amb el nom de Neptuni. Seaborg va treballar a Berkeley i va seguir el treball de Macmillan. És el descobridor, o almenys codescobridor, de 9 elements. Potser el més important de tots, per les connotacions que va tenir, va ser el plutoni. Aquí teniu la taula Top Secret, usada pel projecte Manhattan de la bomba atòmica, liderat per Seaborg. En aquest document, Glenn Seaborg descriu l'extensió de la taula periòdica a causa del descobriment dels primers elements més enllà de l'urani. Els va anomenar transurànics i, més endavant, actínics. És curiós que aquesta taula prediu erròniament les posicions dels elements més pesants, ja que el tori es mostra a sota de l'hafni, el protactini per sota del tàntal i l'urani per sota del tungstè. Fins l'any 1964, el nombre d'elements es va incrementar fins a 102, amb la incorporació dels actínics. Tot i que el Lawrence es va descobrir el 1961, en aquesta taula figura com a descobert el 1965, que és l'any en què va ser reconegut pel laboratori de Dubna. Aquí veiem una curiosa versió de la taula periòdica de l'any 1963. Observem que, a més d'estar capgirada en sentit vertical, té els gasos nobles a la dreta. Això sí, ja hi figuren complets tota la família dels lantànids i els lactínids. Fixem-nos també que mentre sota de l'escandi i l'itri hi havia el lantani i l'actini, a sota de l'hafni no hi havia cap element. Així, encara faltava completar la fila. El primer element que s'hi va afegir va ser el 104. Va ser el primer element superpesant detectat i es va batejar amb el nom de Rutherfordi. Es va detectar l'any 1964 a l'Institut Conjunt d'Investigació Nuclear de Dubna, que llavors estava a la Unió Soviètica, i el Laboratori Nacional de Lawrence Berkeley a Califòrnia. El nom, però, no va ser acceptat per la IUPAC fins l'any 1997. En aquesta taula de l'any 1970 s'observa l'element 104. Curiosament, hi figura el símbol KH, corresponent a l'element Kurchatovium. Fins al moment actual s'han anat completant la fila, amb la resta d'elements transurànics, fins al 109, i els superpesants, del 110 al 118. Fem un petit recordatori als 6 darrers elements en ser descoberts i anomenats. El fluorobi va ser sintetitzat per primera vegada el desembre de 1998 per un equip de científics de l'Institut Conjunt d'Investigació Nuclear de Dubna, Rússia, dirigit per Yuri Oganesyan, que va bombardejar un objectiu de plutoni 244 amb nuclis accelerats de calci 48. El livermori es va sintetitzar per primera vegada el 19 de juliol del 2000, quan científics de Dubna van bombardejar Curie 248 també amb nuclis accelerats de calci 48. El fluorobi, l'element 114, i el livermori, l'element 116, van ser anomenats per primer cop el 31 de maig de l'any 2012. Finalment, el 28 de novembre de 2016, la IUPAC reconeix els noms dels 4 darrers elements del bloc P: nioni, moscovi, tennes i uganesol. I fins aquí la història de 118 elements de la taula periòdica, 90 que es troben a la natura i 28 que hem obtingut els humans de forma artificial. Moltes gràcies per la vostra atenció.